Presidenta, bon dia a tothom. La declaració es titula Compromís municipalista per a unes polítiques locals feministes. Avui, 8 de març, Dia Internacional de les Dones, alcem de nou la nostra veu a favor dels drets de les dones i reforcem la nostra lluita feminista des de diferents territoris i municipis arreu del món. L'alcem també per a aquelles dones de territoris on els seus drets i llibertats més bàsiques estan vulnerades de manera sistemàtica, com l'Iran, l'Afganistan o el Iemen. I ho continuarem fent fins que totes les dones siguem lliures i la igualtat real estigui assolida. Ara fa 28 anys, arran la declaració i la plataforma d'acció de Beijing, aprovada en la 4a Conferència Mundial de les Dones, les polítiques d'igualtat de gènere van viure un punt d'inflexió que va permetre, viatjant des del terreny internacional fins al local, donar una major centralitat al gènere en els nostres consistoris i canviar l'orientació de les polítiques revisant les estructures que reprodueixen les desigualtats de gènere i el reforç de l'apoderament femení en la presa de decisions. Són moltes les dones que ens han precedit en la lluita per la igualtat. És només des del lideratge i la praxis feminista que podem avançar en la consecució de territoris igualitaris, sostenibles i que posin la vida al centre, mitjançant el disseny i posada en marxa de polítiques públiques locals transformadores i transversals i en la promoció de serveis inclusius que fomentin la igualtat de totes les persones. Tenim present que els governs locals, com a administracions més properes a la ciutadania, juguem un paper estratègic en la lluita per la igualtat. Des del municipalisme tenim una llarga trajectòria en l'impuls de polítiques locals d'igualtat. La trajectòria empresa per les regidores d'igualtat, colze a colze amb altres administracions, entitats i xarxes de dones han contribuït a consolidar les polítiques públiques d'igualtat de gènere en el nostre país. Una tasca que ha estat clau en la construcció i la consolidació de territoris feministes. Ara cal continuar consolidant el desplegament de les polítiques feministes en una clara vocació integral i transformadora, amb l'objectiu de garantir els drets de les dones. Estem convençudes que aquest compromís feminista ens permetrà millorar l'impacte de les polítiques d'igualtat de gènere en els nostres municipis i garantir una major cohesió i equilibri territorial. Volem eliminar les desigualtats en tots els àmbits de la vida pública i privada, des de la política, la ciència, la salut, els esports, el treball, les cures i també en el canvi tecnològic i l'educació en l'era digital, per aconseguir la igualtat de gènere i l'apoderament de totes les dones i nenes, tal com Nacions Unides expressen en el seu lema del 8 de març d'enguany. Per tot això, ens refermem en el nostre compromís per seguir treballant en la construcció de municipis feministes que avancin cap a l'erradicació de les desigualtats socials i econòmiques i la protecció de tots els drets de les dones i les nenes.